Aquí estem a COPE, Catalunya i Andorra. Parlem avui d'un tema delicat, però del que cal parlar, perquè jo crec que, de fet, podem ajudar moltes persones. Em refereixo a l'halitosi o al mal alè, que és un problema que no només afecta qui el té, sinó també aquelles persones que l'envolten. De tota manera, és molt probable que la persona amb halitosi no s'hagi adonat i, per tant, no tingui manera de posar-hi remei. Tot i que ara les mascaretes estan ajudant a descobrir a moltes persones que tenen aquest problema. Jo vull saludar el doctor Antoni Gómez, que és president del Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Doctor Gómez, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. La mascareta, a banda de protegir-nos i protegir els que estan al nostre entorn de la Covid-19, també ha fet, creu vostè, que ha fet que moltes persones descobreixin que pateixen d'halitosi? Doncs sí, perquè realment, normalment, com deia, els pacients que pateixen aquest problema moltes vegades no en són conscients. El fet de portar una mascareta, sigui del tipus que sigui, higiènica, de roba o quirúrgica, doncs evidentment fa que a l'alè l'estem d'alguna manera autorrespirant. Exacte. I és possible que pacients que abans eren inconscients de que tenien aquest problema s'hagin donat compte, sí, és cert. La majoria de mal alè, de halitosis, l'origen està en una higiene bucal inadequada, doctor? Bueno, sobretot podríem dir que el 90% dels casos tenen origen a la boca. Sí. I a partir d'aquí podríem fer una sèrie d'apreciacions. Doncs és a dir, el normal és que el primer factor causal dintre d'aquest 90% de casos que es generen a la boca sigui per una higiene o nul·la o deficient. I hem de recordar que hi ha, encara que és petit, però hi ha encara un percentatge de la població que encara no renta les dents, però cap dia confessa directament que no renta les dents mai. I hi ha una altra gran part de la població que renta les dents més o menys amb regularitat, però que no ho fa bé. I hem de recordar a tots els oients que la recomanació que fem als dentistes és rentar les dents 3 cops al dia, mínim 2-3 cops al dia, sobretot quan acabem de fer els menjars, els àpats més grans, i que la durada ha de ser suficient. I si fem una raspallada o fem un rentat de dents de boca de menys de 2-3 minuts, que és el recomanat, és evident que no higienitzarem bé. I un dels problemes que pot generar el tenir una higiene deficient o nul·la doncs seran tots els problemes que coneixem bucodentals. És a dir, tenir una càries pot produir mal alè. Tenir un problema de genives pot produir mal alè. Tenir una infecció no curada perquè no t'has cuidat la boca pot produir un mal alè. Fer una neteja, com deia, incompleta, que moltes vegades oblidem, entre altres coses, hem de raspallar també la llengua. I la boca no només són les dents i no només les dents que veiem, és a dir, hem de fer una neteja completa amb totes les superfícies, no oblidar la llengua i tampoc no oblidar els espais que habitualment es produeixen entre dents, on es queda menjar. I si nosaltres no rentem aquestes restes alimentàries, el que fan és que es comença a haver-hi un procés de degradació, de fermentació, que pot produir també aquest mal alè. És a dir, que una causa general d'aquest tipus del 90% de problemes de la boca al final té l'origen amb una mala higiene bucodental. També hem de recordar que normalment amb una bona higiene bucodental evitaríem el 70% dels problemes de la boca. Un cop localitzada l'origen, la causa d'aquesta halitosi, doctor, és fàcil solventar-la? En el cas de que l'origen sigui, per exemple, una càries, doncs es tracta la càries i tornem a dir al pacient que ha d'augmentar el seu grau d'higiene bucodental. Si hi ha problema periodontal, problema de genives, tractarem el problema de genives i instarem al pacient a que canvi els seus hàbits perquè aquest problema no es torni a repetir. És a dir, fer qualsevol cosa per solucionar això a nivell terapèutic solucionarà en gran mesura aquest 90% dels casos. És a dir, bona higiene, menys patologia i, per tant, 90% de casos no tindrem mal alè. Doctor, i si resulta que el problema no està a la boca, i on pot estar? Bueno, tenim diversos orígens. Per exemple, d'origen gàstric, d'origen digestiu. Podem tenir problemes digestius, de refluxes, etc., de digestions passades. També depèn, moltes vegades, dels aliments que mengem, però pot tenir, com deia, un origen digestiu. També pot tenir un origen respiratori, és a dir, tenir sinusitis no tractades, tenir bronquitis no tractades. També pot produir la halitosi. Evidentment, hàbits, com per exemple seria el consum de tabac, això també participarà en aquesta possibilitat de tenir halitosis.
I també hi ha, diguéssim, problemes també metabòlics. Sí. És a dir, hi ha gent que té unes certes malalties o que pren una sèrie de fàrmacs, de medicaments, que poden influir en tenir aquest tipus de problema, de la litosis o el mal alè, com per exemple, és un clàssic en el cas de pacients que tenen diabetes mellitus, el seu alè fa a vegades un olor característic a fruita passada, fruita en descomposició. En tot cas, doctor, el que s'ha de fer és no buscar solucions casolanes, allò d'esprais mentolats ni col·lutoris, vull dir, allò tot el dia amb el col·lutori a la boca o l'esprai, sinó anar al metge. Això no soluciona, exacte. El que s'ha de fer és el que portem recomanant sempre, però no només per pel mal alè, sinó per tenir una bona salut bucodental, que al final afecta la salut general, i és anar al dentista periòdicament, anar al dentista un cop l'any, mínim, no? Hem de pensar que l'ús d'aquests mentolats, de xiclets, de col·lutoris, els col·lutoris he de recordar que també els ha de prescriure el dentista, no podem fer una automedicació, una autoprescripció dels col·lutoris perquè tenen components que evidentment s'han d'anar controlant, però seria per posar un exemple ben gràfic i ben fàcil d'entendre, seria com si un no es dutxa i es posa desodorant. És a dir, al final la barreja és explosiva i no tindràs l'efecte desitjat. I si tens l'efecte desitjat és un efecte que no dura en el temps, és a dir, que és momentani, no? És a dir, que és enganyar-nos, és fer-nos trampes al solitari, com es diu. I aquestes persones que tenen, o per exemple, que tenim habitualment la boca molt seca perquè parlem molt o perquè prenem un fàrmac, això també ens pot portar al mal alè? Sí, de fet, gràcies, perquè, mira, me l'havia descuidat. És a dir, un dels problemes que pot també generar la litosis és els problemes de boca seca. En dones és més freqüent, en dones de certa edat, a partir dels 50 anys, podríem dir, on hi ha un síndrome de boca seca moltes vegades relacionat, això afecta. Hem de pensar que la saliva és un element protector a dintre de la boca, és un element tamponador, és a dir, que el que farà és neutralitzar els àcids de la boca, però també el que fa és això, és a dir, mantenir-la hidratada i, per tant, en lluita constant amb les bactèries que tenim a la boca, que han de ser-hi. Una boca hidratada serà millor en tots els aspectes, i no només per la litosis, però també pot contribuir. Per exemple, hi ha gent que està sotmesa a tractaments d'antidepressius, per exemple, o els típics fàrmacs per conciliar la son i dormir millor, relaxants, etc., que un dels efectes secundaris que tenen és la boca seca, la xerostomia. Llavors, això s'ha de compensar. El consell que nosaltres fem als pacients és que s'hidratin bé, és a dir, allò del consell de hem de beure 1,5 litres, 2 litres d'aigua al dia. Sí, però no d'un cop o de 2 cops, sinó repartida moltes i moltes vegades al dia fent glopets. I això mantindrà la nostra boca hidratada, a part d'hidratar-nos en general. Doctor, per acabar, si tenim un amic, una amiga o un familiar que té un problema de mal alè important, com podem abordar aquesta qüestió sense ferir aquesta persona? Bueno, és un tema delicat, perquè hem de pensar que... I és un tema delicat i un tema important, perquè la litosi pot produir fins i tot aïllament social. Pot produir també una manca de confiança al propi pacient que li passa i al final se n'adona, no? Però, com deien al principi, moltes persones no són conscients d'aquest problema. Les persones que tenen a l'entorn més proper són les persones que li poden dir, i és un tema de fer-ho amb tacte, perquè això hem de pensar que afecta a la pròpia pudor del pacient, o sigui, de la persona, la seva vergonya, però s'ha de dir amb tacte i s'ha de dir sincerament. De fet, la gent que t'envolta és qui més t'estima, no? És a dir, hem d'entendre que en qualsevol moment ens pot passar i hem d'entendre que si no som conscients d'això, agrair-li a la persona que tenim, a la parella, a les famílies directes, però sempre amb tacte. Jo tinc pacients que em diuen, em traslladen aquest problema de la seva parella i el que jo els dic, carinyosament els dic, escolta, hauries d'anar a veure el dentista. No per buscar res, sinó com a recomanació general. Dir, si tenim una persona que li passa aquest problema i que a més sabem que no va al dentista regularment, és tan fàcil com recomanar-li una visiteta al dentista. Sense entrar en més detalls, però repeteixo, tacte i molt carinyo. Doctor Antoni Gómez, moltíssimes gràcies al president del Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya. Doctor, molta salut i moltes gràcies. Bon dia. Igualment, gràcies, bon dia. Adéu, adéu.